Bé, primer, gràcies per haver vingut. La xerrada, com ell ha dit, doncs hi ha moltes coses noves. Jo conto que tots tenim un mínim de coneixement d'alguns personatges, vull dir que no els explicaré en profunditat, simplement destacaré els detalls més importants. Però d'aquesta unió política, que sempre l'hem anat buscant, i no l'hem acabat de trobar mai del tot. De fet, quan parlàvem dels contes catalàunics, ens referíem al que ara en diguem Occitània, que és un terme modern, per tant no el podíem passar al passat, però sí que seria potser la primera evidència d'una relació entre aquest món que ara en diguem Occitània i el món català. Doncs els camps catalàunics, podem sentir parlar, de fet sempre s'han situat molt i molt al nord, però alguns autors, com aquest que s'ha assenyalat aquí, ho han situat molt més avall, és a dir, a l'entorn de Tolosa. Per exemple, en localitats com aquí n'hi ha una de destacada, els Catalans, que vindria precisament de catalans, un altre a Moissac. Llavors, en aquest viatge que farem, curiosament, acabarem arribant fins aquí. Llavors, aquí seria una de les hipòtesis sobre l'origen de Catalunya, de Cautalauni i també del gentilici catalans. Aquesta unió política, de fet, sempre l'hem sospitada, mai l'hem acabat de trobar. Aquest mapa és una mica exagerat perquè surt València, això potser d'aquesta època de Ricard Cordelló hauríem d'agafar de Tarragona cap amunt, sense Aragó. Però sí que hi ha tota una mena de comunitat. Per exemple, la llengua és comprensible en tot aquest territori. Potser sí que hem de fer una mica d'esforç de vegades, no? Però, per exemple, la primera vegada que vaig parlar amb algú de les muntanyes de sobre la Provença, vaig pensar que era algú de Girona que m'havia reconegut, en canvi m'estava parlant en occità, i el primer cop que vaig parlar amb un mallorquí m'ha costat molt, no? Molt picat. I a part de la llengua, que és també una porta de cultura, hi ha uns referents literaris que són els mateixos, una gastronomia, els cognoms, etc. Una anècdota. El primer cop que vaig estar a Tolosa, una noia que era de París, universitària, em va dir que els seus companys d'universitat eren catalans. I llavors vaig descobrir que no, que eren d'allà a Tolosa. I dic, són occitans, i ella riguent em va dir, ells diuen que els catalans són els occitans que han tingut sort. O sigui que ells són ben conscients d'aquesta unitat que hi ha, però en canvi no ho acabem de veure representat amb una figura, diguem-ne, més enlairada. És a dir, el que veiem són contes i contes i contes d'una banda i l'altra, que precisament també es casen uns amb els altres. Llavors ens falta això, com és que tots tenim coses en comú i en canvi ens falta alguna cosa més, no? És curiós que tots aquests contes, d'una banda i l'altra, es van ser descendents de Guillem de Tolosa. Aquest quadre és horrorós, però representa que és ell. Aquest Guillem de Tolosa també el fan cosí de Carlemany. Llavors la figura de Carlemany la posen per davant seu, és a dir, com si Guillem de Tolosa fos el cosí que dius, que es quedi per allà baix, no? Però si mireu autors catalans antics, ells els que fan és anar de Carles Martell, que seria de la seva família, Guillem de Tolosa i després els contes catalans. I en tot cas, Carlemany és un que està per allà dalt, no? És un amb el que no tenim res a veure. Si he destacat Sant Guillem del Desert, és prop de Montpeller, a tocar de la Roerga, és perquè és fundat de Guillem de Tolosa i no és perquè fos un desert d'arbres, sinó perquè era un desert d'ànimes. I això és important perquè aquesta figura del monestir, el castell i la població és una figura que ens trobarem també en aquest món d'aquí dalt, el diguem-ne català únic, en el món català i també en el món anglès. En canvi, en altres bandes no ho trobem, com si fos la mateixa figura d'una mateixa gent. Llavors, fixem-nos això, tot i que tenim un Guillem de Tolosa, o sigui, aquest almenys no és de París, tenim llegendes com aquesta de Guifré el Pilós, on el rei de París és el que permet que un conte sigui a Barcelona, quan hi ha 1.000 quilòmetres de diferència i a París tenen una altra llengua, uns altres costums, una altra gastronomia, etc. Això, a més, amb aquesta llegenda, que també ens diuen és que l'escut català, l'escut d'aquesta família, l'hauria fet inclús el rei de París, ningú de més avall. Això és molt sospitós, però ja diuen que és llegenda, però això passa a l'imaginari col·lectiu
i al final tots ens ho creiem, no? Que Catalunya, si era independent, era perquè van fer alguna jugada en els de París, però això no es podia fer, després tenim el castell al costat, i al final tots quedem una mica marcats, no? Llavors, potser un dels drames més grossos, en aquest sentit, seria la marca hispànica. La marca hispànica es considera acadèmicament que és certa, no? Seria una mena de frontera que s'hauria fet a la Proto-Catalunya, és a dir, aquí on estem ara, però on hem reculat. I això també ho haurien fet els de París, precisament perquè la gent del sud no pugés fins a París. I dius, bueno, si ho mirem estratègicament, jo soc del sud i vull anar a París, només tinc una frontera. Si la passo, després tinc 900 quilòmetres que no hi ha ningú. No? En tot cas, aquesta frontera tindria sentit amb una gent que estigués més a prop. O els de París haurien d'establir més fronteres, perquè si salten una, que n'hi hagi una altra, si no és molt fàcil. Però també tenim aquestes invasions que haurien fet els del sud, s'aturen sempre en aquest món, diguem-ne, occità. En Carles Martell, a Narbona, a la Provença, i no trobem mai ningú que passi d'aquí. És a dir, com si volguessin anar precisament en aquell lloc i no més amunt. No? Qui es va inventar això de la marca hispànica, curiosament es deia Marca. No sé si és que tenia alguna cosa que quedés gravat el seu nom. Aquest home era molt pervers, de fet era occità, però francesat. Si ens situem en el temps, el 1640 hi ha la República de Pau Claris, no? Que de fet l'hem mitificat força. Aquest senyor va ser molt actiu durant el 1640, aquesta república, però molts anys abans ja hi era a Catalunya. I no hi era sol, estaven amb soldats francesos, que no és que fos una invasió, sinó que anaven amb ell. Llavors, això de la marca hispànica, ell diu que ho va treure d'una documentació que l'hauria passat al seu amic, en Jeroni Pujades, i que, o sigui, com si ho hagués heretat tot, no?, el seu amic. De fet, fa molt i molt poc, fa només 3 anys, que el gran expert, no només en Pujades, sinó en el segle IX, que és un home alemany que viu als Estats Units, va anar a Castelló d'Empúries, perquè Jeroni Pujades va acabar vivint a Castelló d'Empúries, va remenar papers i es va trobar que en Pere de Marca havia assassinat a Jeroni Pujades. I no només amb ell, sinó amb un dels seus fills, que era monjo de Sant Pere de Rodes, que era un dels que li passaven documentació en Pujades. No? Això ens indica que Pujades estava escrivint alguna cosa que no convenia i que aquesta gent estava vetllant perquè no ho publiqués. No? De manera que, per això, segurament l'havien avisat diverses vegades i al final la van acabar matant. La crònica està publicada, es va perdre, es va trobar, el manuscrit és a París i es va publicar una versió una mica potinejada perquè algú va rectificar forces paràgrafs de la crònica, un tal Francesc Fornés, que com a premi li van donar el bisbat d'Urgell, en Marca li van donar l'arquebisbat de París, precisament per les maniobres que estaven fent a Catalunya. Una d'elles era manipular la història catalana en aquest sentit, fer dependre Catalunya de París, per exemple, inventant-se la marca hispànica. Si heu llegit Pujades, veureu que ell mai ens diu, ni tan sols amb Guifré el Pilós, que un rei de París l'hagués anomenat, mai. Això és una cosa que s'inventen aquesta gent i, per exemple, si recordeu Napoleó, quan entra a Catalunya diu que Catalunya és nostra. Dius, clar, si ve d'aquesta literatura de Marc i companyia, doncs clar que és seva, no? Bé, hem d'anar buscant Ricard Cordelló, llavors un dels fils que estiraré serà Pujades. Però haurem de passar per Ramon Berenguer, abans d'arribar a Ricard Cordelló. En Ramon Berenguer, aquí tenim un altre drama. Pujades ens avisa moltes vegades de l'ordre cronològic dels fets. No pas com aquests de la nova cronologia, que ho situaríem mil·lennis de distància, sinó en molt poc temps. Per exemple, un fet que hagués passat, que passa ara, però ho posem 40 anys enrere, llavors els protagonistes són uns altres, molt probablement. I potser les motivacions, i potser el lloc. De manera que Pujades, a part de fer-ho explícitament, de dir-nos vigileu la cronologia, sovint ens explica relats i ens diu quizás, per això ho va haver d'escriure en castellà al final, quizás esto sucedió con otras personas y en otro tiempo. Fent aquesta referència, avisant al lector de dir, vigila amb això perquè poden ser uns altres personatges que hagin fet això. I ara, com a anècdota, en Deulofeu, l'Alexandre Deulofeu, que ell havia dit que havia de xifrar Pujades, va entendre
que Pujades el que deia és que havia fets que s'anaven repetint cíclicament a la història, ¿no? Això quizás sucedió con otras personas en otro tiempo, de manera que va continuar i va arribar a la matemàtica de la història. Però, que potser és cert o no, però el pecat original és aquest, que no va entendre que Pujades el que estava dient és vigileu, perquè les coses canviades una mica de lloc, i més després, un Ramon Berenguer, si el canvies 40 anys de lloc, els dirigents que hi ha a Europa són nosaltres, no? De manera que es va afegint un relat diferent. En la documentació catalana, en aquell temps, no es posava els anys allò perfectament, allò 1157, sinó deien els anys del mandat del comte de Barcelona i els anys del regnat, en aquest cas, del rei de París. En principi és així, no? Això no coincideix. Després, quan agafem aquest ordre cronològic, resulta que el rei de París ja s'havia mort. I aquí els catalans, els francesos no els importa per res, això, però els catalans sí que diuen no, bueno, clar, segurament la notícia que havia mort el rei de París va arribar molt tard, però això seguien numerant amb el rei antic. O a vegades deien, no, és que aquest rei als catalans no els agradava, per tant seguien numerant amb el rei antic. Això és molt poc científic, però el que succeeix al final és això, no? Que balla en el temps les coses, no? Ho dic sobretot per en Ramon Berenguer, perquè a Catalunya en tenim 4, però el 5è ja el tenim a la Provença, i a la Provença n'hi ha molts. De manera, i a més la numeració dels de la Provença és diferent com els numeren allà que com els numerem nosaltres. De manera que és molt complicat saber, a vegades, a més hi ha Ramon Berenguer i Berenguer Ramon, és complicat. De manera que jo en aquest li diré simplement Ramon Berenguer, sense dir numerals. En principi seria el 3è, però no posaré cap numeral. De fet, això seria un altre personatge que hauria fet igual que Pujades, que era salvar els mobles de la història seva. En aquest cas és una llibreta, és la seva pròpia llibreta, escrita per ell, en provençal, amb una lletra molt maca. La part aquesta que està escrita malament és del seu nebot, que després hi va posar coses a sobre. Doncs això, com era escrit per ell, que no havia de passar per la censura, és molt més explícit que Pujades. Llavors, per exemple, en el cas de Ramon Berenguer, ens diu que els catalans havíem numerat malament els Ramon Berenguers, que Ramon Berenguer el Vell, tot i que va existir, no va ser comte de Barcelona, que els bessons aquells, Ramon Berenguer i Berenguer Ramon, no van existir, i que el fill de Ramon Berenguer el Vell era Ramon Berenguer, que nosaltres tenim com a 3è, però seria el primer. Però Pujades fa el mateix. En el cas, sobretot, dels bessons, el que ens està dient és que aquests bessons eren de Besalú i els van traslladar a Barcelona. És a dir, que trobem que hi ha un forat a Barcelona, i això és un pecat, no? Perquè s'ha decidit que a Barcelona hi ha una continuïtat dinàstica de pares a fills i fills primogènits, des de Guifré el Pilós fins a Martí l'Humà. Això no passa enlloc més. Ja podeu buscar a Anglaterra, França, Castella, enlloc passa que hi hagi una continuïtat dinàstica de gairebé 7 segles, no? Llavors, podríem sospitar que si és que hi va haver un forat, després encaixes un parell de bessons per allà mig i ja d'allò, no? No passa res, no vaig contra Catalunya, simplement busco la veritat. Llavors, aquest Ramon Berenguer s'hauria criat, segons Pujades, al comtat d'Urgell. Llavors, el que és difícil, molt difícil llegir Pujades, el que passa que llegint Nostradama llavors ajuda molt, per això, perquè Nostradama, que era la germana de Nostradamus, doncs era molt més explícit, ja hem vist la llibreta, no? Llavors, al llegir, com mentalment dius, és comte de Barcelona, el situes després del comtat d'Urgell, o on fos, a Barcelona. Però no és cert, no? En Pujades no el situa a Barcelona, el situa després d'Urgell a Nàpols. El trobarem a Barcelona quan sigui gran i amb els fills casats. Quin drama deu haver a Barcelona, que pel camí ja el trobarem. El trobarem i, a més, per buscar aquesta unió política. És a dir, anirem a buscar a Ricard Cordelló. Va anar a Nàpols a demanar ajuda. El que passa en Pujades no ens diu quina ajuda és. És l'ajuda que és aquest problema dels bessons, aquest problema que, si recergem, només veiem un problema, que és que a Sant Cugat del Vallès s'hi haurien instal·lat els del sud, diguem els a l'Àndalus, s'hi van instal·lar, s'hi van estar el temps que van voler, quan se'n van cansar, van calar foc i després van marxar. I dius, si va passar això, no has d'anar a Nàpols a demanar ajuda.
Vas a Mataró, a Sabadell, etc. I diu, m'ha passat això, envolta Sant Cugat del Vallès i allà ningú surt amb el cap sobre el coll. Però en canvi aquells van marxar tranquil·lament. Llavors, el cas és que a Nàpols van dir que l'ajudarien, no el van ajudar mai, i falta sempre, en aquests relats, falten les dones, que no és pas per una qüestió ideològica, sinó perquè no es pot parlar de dones. Si parla de dones, es descobreix tot el pastís. De fet, si heu llegit en Pep Malloles, sabreu per què, no? Llavors, en Pujades, diu, si he de fer un relat que ha de passar la censura, que he d'explicar coses que passin desapercebudes, no puc dir el que estaven fent les dones perquè segurament tenien molt més poder que no pas aquests homes. Llavors, perquè sabem que en Ramon Berenguer es va casar amb la filla del rei de Nàpols, precisament, que era la Mafalda, Maalda o Matilde de Poller de Calàbria. Aquesta dona la posem a la taula, és important, encara que en Pujades no ho digui, ja ens pica l'ullet perquè ho fem, no? Llavors, com no l'ajuden, va pujar fins a Gènova. A Gènova el mateix, no va demanar ajuda, li van dir que sí que l'ajudarien, però no ho van fer. Sabem que sí que després dels genovesos sí que van venir en el moment que el comtat de Barcelona arriba a Tarragona. Tarragona i Tortosa, llavors sí que apareixen tots els genovesos, però en aquest moment no. Tampoc sabem quina ajuda està demanant. Llavors, al final, a qui va anar a trobar va ser el rei d'Anglaterra. Nàpols, Gènova, llavors, i on te'l va trobar? No va anar pas a Anglaterra a trobar-lo, ni tampoc a Normandia ni enlloc. El va trobar en algun lloc. Llavors, el que es diu Pujades, d'aquesta relació entre en Ramon Berenguer i el rei d'Anglaterra, que era Enric d'Anglaterra, sense numeral, si Pujades ja sap posar numerals, per aquí no hi ha cap numeral, per tant, hem d'entendre que és Enric I d'Anglaterra. Ens parla d'una relació d'estretxa amistat i parentesco. El parentès potser no és important. Per exemple, jo puc casar una filla al Japó, no la veig mai més, ella té fills i resulta que jo tinc parents al Japó, no sé ni com són, no? Però sí que és important l'estretxa amistat, que és el primer que destaca, no? En aquella època, com s'aconsegueix una estretxa amistat? Per carta? No. El que en crides la proximitat. I és una estretxa amistat que ja tenien d'abans, no? Hem vist el camí que fa Ramon Berenguer, hi ha Urgell, Nàpols, Gènova, on és que van tenir aquesta estretxa amistat. En tot cas, aquest rei Enric d'Anglaterra sí que l'ajuda. Llavors van anar a Tolosa. Aquest seria el camí, més o menys, que hauria fet en línia recta en Ramon Berenguer, de Gènova a Tolosa, no? Perquè no veiem que hagués anat a cap altre lloc. El cas és que llavors Enric d'Anglaterra el que va fer va ser, són paraules de Pujades, diu, bajó con un lucidísimo ejército. Però és com els mapes d'aquella època ja es feien al nord, si diu bajó, vol dir que passaven d'algun lloc del nord, que potser Dinamarca, potser Anglaterra, París, etc., o el poble que hi ha més amunt, de Tolosa. El cas és que quan van arribar a les portes de Tolosa, diu que es va acabar el conflicte, fos quin fos el conflicte. Quin pot ser? Només tenim això de Sant Cugat del Vallès, que és molt petit. Llavors, si anem a la llibreta de Nostradama, ens trobem amb una cosa sorprenent. És molt sorprenent, de fet és colpidora, no? Ens diu que Miramamolín, que hauria sigut un capdill del sud, de l'Àndalus, havia recuperat tota la península i havia arribat fins a la Provença. I llavors s'havia instal·lat a Tolosa. És molt curiós això perquè, de fet, en el relat que tenim nosaltres per bo, això no existeix. El relat que nosaltres tenim, aquest Miramamolín, no es mou de l'Àndalus i, en tot cas, tots els regnes peninsulars es van unir per anar-lo a trobar al sud i el va matar. Una unió que, curiosament, la liderava el gran rei de Castella, no? Quina batalla era aquesta? Era la batalla de les naves de Tolosa. I és que curiós, no?, que es digui exactament igual. De fet, hi ha una diferència d'uns 52 anys entre aquests fets del rei Enric d'Anglaterra i aquestes naves de Tolosa. És allò que dèiem, si les coses les canvies molt poc en el temps, els personatges són uns altres, no? És allò, quizás esto sucedió con otras personas y en otro tiempo. De fet, deixo també sobre la taula això de Miramamolín, per veure si podem veure si era ben bé cert o no, perquè explicaria les coses d'una altra manera, no? Llavors, de fet, estan a les portes de Tolosa, no van entrar a Tolosa, de fet, es veu que ningú mai entrava a Tolosa. Llavors tenim aquest Ramon Berenguer,
i aquest Enric, rei Enric d'Anglaterra, a les portes de Tolosa, la ciutat del mig, en aquella època, i van decidir estrenyar els llaços d'amistat que tenien un i altre. De manera que, encara que aquí, aviam si puc fer... Sí. Sí, serà. Diu, havien de ser, otra vez en el castillo de Bavia, tots dos, crec que no l'he trobat, concertaron casamientos entre los dos niños. Ricardo, hijo del rey de Inglaterra, y nuestra infanta, cuyo nombre callan los historiadores. Y el rey de Inglaterra se obligó a dar a su hijo Ricardo el ducado de Guyana cuando el matrimonio se consumase. Aquí tenim tot de drames, no? Primer, l'any 1160, això correspondria al temps de Ramon Berenguer IV, no pas el tercer. Llavors, un altre. El niño Ricardo només pot ser Ricard Cordelló. Si busquem, no és el cas dels Ramons Berenguers, que estan tots seguits, no? Hi ha un Ricard, rei d'Anglaterra, i el Ricard II és molt després, no? Però clar, el drama és que Enric d'Anglaterra, oficialment, no el tenim com a pare d'en Ricard Cordelló. En tot cas, Ricard Cordelló seria fill d'Enric II d'Anglaterra, no pas del primer. Llavors, tenim aquesta noia, cuyo nombre callen los historiadores. Doncs clar, Pujades ja ens diu moltes vegades que ell no és historiador, per tant, ja sabem que ens ho dirà, no? En tot cas, són els historiadors que ho callen, però ell no. No ens ho diu explícitament, ho hem d'anar a gratar. Llavors, una altra cosa és això, no? Que el rei d'Anglaterra donés el ducat de Guyana al niño Ricardo. Bé, el ducat de Guyana, de fet, és Aquitània. Ricard va ser duc d'Aquitània, per tant, és una manera de dir que el matrimoni es va consumar. Però, una altra vegada igual, el rei Enric I d'Anglaterra no tenia res a veure amb el ducat d'Aquitània. En tot cas, la Leonor d'Aquitània sí que hi tenia a veure, esclar, era la titular, però era casada oficialment amb Enric II d'Anglaterra. I en tot cas veuríem si Enric II podia fer això, no? De donar les coses de la seva dona a una altra persona, no? Llavors, a Nostradama, que dic que m'ha anat molt i molt bé per entendre Pujades, llegir Nostradama, tot i que no es coneixien, ni es citen ni res. I a Nostradama consulta arxius de la Provença, mai arxius catalans, i en Pujades consulta els arxius catalans, és a dir, que funcionen tots dos a part, tot i que la motivació és la mateixa. Llavors, Nostradama ens diu, Ricard, rei d'Anglaterra, que havia esposat Eliona o Eleonor, l'una de les filles del comte Ramon Berenguer, doncs ens està dient exactament el mateix. I més, sabem que és Ricard Cordelló, perquè després diu que va ser fet presoner del duc d'Àustria, que el va lliurar a l'emperaire d'Enric Tal, és a dir, és el relat que sabem de Ricard Cordelló. Llavors, el nom, aquest, Eliona o Eleonor, si coneixeu una mica com escrivien els provençals en aquell temps, els referents que tenien, curiosament aquest nom surt moltes vegades. Per exemple, hi ha una vida de Sant Honorat que s'hauria escrit a una illa davant de Canes, també en llengua provençal. La dona protagonista es diu Eliona, es diu Eleonor, es diu Alibor, es diu Elimbor, és a dir, i sempre és la mateixa dona, però el poeta li va canviant el nom. En canvi, a tots els altres personatges sempre els hi posa el nom. És com si el poeta ens estigués dient, no és ben bé aquest nom, però és semblant, no? I és el mateix que fa Nostradama, Eliona o Eleonor, no? De Leonor en tenim una d'important, que és aquesta que he esmentat abans, la d'Aquitània. Llavors, aquí us deixo aquestes dues paraules, de fet les vaig explicar en una altra banda. Ara no les explicaré, simplement, però que les tingueu presents, perquè això són dues paraules que escriu Cregent de Troyes, no? Diguem-ne, aquesta Eleonor d'Aquitània el que fa és promoure una literatura que després s'ha conegut com a matèria de Bretanya, no només ella, sinó la seva filla, la Maria, fos de Xampanya o d'on fos. Aquesta literatura és molt interessant. Jo sempre l'havia deixat bandejada, perquè sempre es deien que era com una mena de fantasies i coses de poetes, etc. Fins que he anat a parar un cop i un altre, perquè de cop vas veient que hi ha personatges reals que estan a darrere, no? És una cosa molt complicada de fer, sobretot perquè els referents aquests no els tenim. Són coses del segle XII i estem en el XXI. Són 9 segles i és molt difícil. En tot cas, tinguem-les per aquí pel cap.
Llavors, així tenim que la Leonor d'Aquitània és un drama, això, que estigués casada amb aquest Enric II, perquè llavors tot el relat de Pujades no lliga, no? I Pujades es diu que Enric d'Anglaterra sense res més. I és graciós per això que en aquest gravat aquí digui Graal, no? Bueno, això representaria que és la Leonor d'Aquitània amb aquest Enric d'Anglaterra, fos el que fos, no? Qui era Enric II d'Anglaterra? Aquest senyor era un Anjou. I això, si hi ha un Anjou, ja ens hem de malfiar. No? És un enemic de Catalunya de dalt a baix. I a més, si el trobem enrere en el temps. Per exemple, un cas curiós. Els Cardona catalans es feien dir Fol de Cardona perquè deien que el primer Cardona havia sigut un folk. Doncs quan aneu a buscar aquest folk, us trobeu que els Anjou diuen que també venen del mateix folk. I dius, sí? I com es fa això? Perquè eren dues famílies completament enfrontades. Fins al punt que el 1714, quan finalment els Anjou entren a Catalunya, deixen una població pel final que es diu Cardona. Esclar, és l'enemistat de segles, no? Llavors, com és que aquest Anjou va arribar a ser rei d'Anglaterra, si era francès? Això, si ho remeneu, ja veureu que és tota una comèdia en la que seria implicada una dona que es deia Mafalda, Matilde o Maud d'Anglaterra. Us en recordeu abans que he parlat d'una de Pulla de Calàbria que es deia Mafalda, Malta o Matilde? Doncs ara tenim gairebé el mateix esquema, Mafalda, Matilde o Maud d'Anglaterra. Aquesta noia, de moment, és la filla del rei Enric d'Anglaterra i com mor el seu pare, reclama els drets al tro d'Anglaterra i de cop comença a haver-hi un drama a Anglaterra. Uns que la volen, els altres que no la volen, jo m'emprenyo tu t'emprenyes a mi, i en tot aquest merder apareix l'Anjou i es posa de rei d'Anglaterra. De manera que la Leonor d'Aquitània, la gran Leonor d'Aquitània, hem d'entendre que en aquell moment França era París i una mica als voltants. I Aquitània, ella tenia unes posicions molt i molt més grans que el rei d'Anglaterra. És a dir, que per ella el casament amb el senyor de França era un casament menor. Perquè, no? Llavors, ella, en tot cas, si va ser reina d'Anglaterra, era per casament amb l'Anjou. Però hi ha un altre drama amb aquest Enric II. Tenim una successió de reis normands a Anglaterra, o sigui, des de Guillem el Conqueridor fins a Enric d'Anglaterra, el primer, i aquest ja no ho és. De manera que Ricard Cordelló passa per no ser tampoc un normand, perquè no seria ni aquest pare seu, Enric II, ni la Leonor d'Aquitània. Hi ha més coses, aquest Enric II, aquest Anjou. Això, l'altre és molt important, no? Ell deia ser el primer Plantagenet. Això ho he explicat moltes vegades, però ho tornaré a fer. Ell deia que era el primer Plantagenet i deia per què. Perquè li agradava una planta que era la ginesta pilosa. Aquesta planta és una planta que d'una roca fa fulla. Però aquesta roca és una roca especial i necessita un clima especial. És una planta que és originària de la Provença i de Rouergue, que és la regió que està just al costat entre la Provença i Tolosa. És aquí ben bé al nord. Des d'allà dalt no n'hi ha de ginesta pilosa. És a dir, a dalt, diguem-ne, París i tota aquesta zona, no n'hi ha. I tampoc n'hi ha a Aquitània. De manera que si a ell li agradava la ginesta pilosa, dius, potser l'hauria vist en un llibre o alguna cosa així, no? Si anem a aquest Guillem el Conqueridor, aquest primer normand, aquest que hauria anat a Anglaterra el primer cop, doncs diuen que ell es va ajupir a Normandia abans d'entrar a Anglaterra, va agafar una ginesta pilosa, se la va posar al casc i va dir, aquesta planta em representarà perquè d'allà on no hi ha res, que és una roca, crea bellesa, que és la fulla. Llavors, és el que ell volia fer amb Anglaterra. No es podia haver ajupit a Normandia tampoc i agafar la planta perquè no n'hi ha allà, però és que no n'hi ha cap, no? L'ha d'anar a trobar a Provença o a la Rouergue. Llavors, a més, aquest Plantagenet, ell diu que és el primer, i dius, no, en tot cas seria en Guillem el Conqueridor el primer. Per això és molt important, perquè després tots els reis d'Anglaterra seran Plantagenets, després es dividiran entre els Lancaster i els York, que sempre estaven enfadats, però ens trobem una altra vegada que aquest personatge és com si ho manipulés tot plegat, no? Ens ho acaba tot, ens acaba els normands, comença els Plantagenets i companyia, no? Després el matarem aquest, no? Ja que ell va fer això amb Catalunya, el matarem després aquí al mateix preu, no? Llavors, ja que parlem dels normands, aquesta seria la distribució dels normands a Europa en el moment aquest, almenys un moment abans dels Anjou. I això és molt estrany, no? Que tinguem normands per aquí dalt i normands per aquí baix sense que hi hagi una continuïtat territorial.
De manera que posem per cas que un de Sicília tingués un parent a Anglaterra i l'anés a veure, has de passar per territori hostil. En canvi, si Aquitània, Tolosa, Catalunya o Mallorca inclús fossin també sobre la influència normanda, doncs sí que hi hauria una continuïtat. Potser ho heu vist, no? Que en Bilbany ja ha insistit que els normands feien servir els pals vermells i grocs, no? Igual que els catalans. I això potser per allà dalt no seria cap problema, no? Veus un vaixell, pals vermells i grocs, és normand, però la Mediterrània sí que és un problema, perquè no sé si són normands o si són catalans. Per tant, uns dels dos o canvien l'ensenya o tots dos eren els mateixos. Bueno, en tot cas, ho deixem així, de moment. Agafaré dos relats que són entretinguts, perquè després això, ara ja estem tocant a Ricard Cordelló, amb aquests dos relats després veurem com ajuntant-los d'una manera senzilla explica moltes coses. Un dels relats ens explica Pujades i fixeu-vos, en una gran dificultat i confusió me veo puesto con haver de contar això. O sigui, per ell és un drama haver d'explicar aquesta història y por quién judío que era, porque primeramente no faltan autores extranjeros que tienen por fabuloso, falso y como cosa de cuento lo que nuestros historiadores catalanes escriben por historia verdadera. No? Són els de fora que ho diuen això. Ara no, ara ja són també els d'aquí que diuen que també tot això és fals, no? Això s'hauria de rectificar una mica. Llavors, què ens vol explicar que hi hagi tant de drama? De fet, ens acaba dient no només que aquest relat havia passat de pares a fills, sinó que diu, i jo sé que això és cert, que això ell es posa de figura d'autoritat, que potser algú modern diria, home, això no ho pots pas fer-ho, no? Però, esclar, en aquest viatge de Jeroni Pujades, quan ell arriba a Castelló d'Empúries, simultàniament desapareix l'arxiu d'Empúries. Figura que per les rates, per la humitat, etc. No? Jo sospito que l'arxiu d'Empúries el tenia ell. És a dir, és una cardona. Ell feia vida a Barcelona, el convencen d'anar a Castelló d'Empúries a escriure, i llavors és la cardona la que es troba a l'arxiu que no funciona bé, o sigui que està desballestat, i això podia haver anat a casa seva. Per tant, aquest arxiu ell no el pot esmentar, per això diu, i jo sé que és cert, perquè si no, aixeca la llebre, no? De fet, aquest relat s'ha escrit i s'ha publicat el 1953, encara a Barcelona, però d'una altra manera, és la leyenda del Buen Conde de Barcelona i l'Emperatriz d'Alemanya, però aquí tenen del relat de Bernat Desclot. I en Pujades d'en Bernat Desclot, evidentment, no en vol saber res, no? En Bernat Desclot és un propagandista a part i no d'allò, no? De fet, Nostradama, curiosament, ens explica exactament, amb una petita variació, el mateix relat. Exactament igual. Llavors, us el dic, no? És un relat molt maco. Ens trobem una noia que és alemanya i algú l'acusa d'adulteri. De manera que l'emperador alemany agafa aquesta noia, la tanca en una torre i li diu que té un any per defensar-se d'aquesta acusació d'adulteri. Mira que Pujades pren moltes precaucions, ens diu que aquesta noia es deia Mafalda o Matilde, novament, d'Anglaterra, no? Que seria aquella Mafalda que després trobem a Anglaterra, que no pot ser reina i apareix l'Anjou i es col·loca a Anglaterra. Com l'acusen d'adulteri vol dir que està casada. Per tant, alguns havien dit, però esclar, estava casada amb l'emperador. No? Per això és l'emperadriu. No és pas cert, no? A Nostradama ens ho explica millor i ens diu que aquesta noia estava sola allà. És a dir, el seu marit no hi era. I llavors un cavaller d'allà la va anar empaitant, ella l'anava rebutjant i llavors el cavaller, per venjar-se d'ella, la va acusar d'adulteri. En tot cas, la tenien tancada en una torre i ens diuen que era parenta del rei d'Anglaterra, si era la Matilde d'Anglaterra, evidentment, no? I de manera que el primer que va fer va ser escriure a Anglaterra, però a Anglaterra no va contestar ningú. Llavors ens trobem en Ramon Berenguer a Barcelona per primer cop, arriba un emissari a Barcelona, explica el drama d'aquesta noia a la torre, Ramon Berenguer es va fer el desmenjat, però quan l'emissari va marxar va cridar un cavaller provençal i va dir, vinga, que anirem tots dos a Alemanya. Van pujar fins allà on hi havia la torre, van llogar un hostal a prop, llavors Ramon Berenguer es va disfressar de capellà per poder entrar a la torre i parlar amb aquesta noia. Va parlar amb ella, es va comprometre a defensar-la. Però quan Ramon Berenguer va tornar a l'hostal, resulta que l'altre cavaller havia marxat i ell s'havia quedat sol i clar, l'idea era que lluitessin dos cavallers defensant l'honor d'aquesta noia contra dos cavallers alemanys.
una lluita a mort, no? De manera que en Ramon Berenguer diu, bueno, ho va provar, va dir als alemanys, cuita, m'he trobat amb això, si us sembla bé farem una cosa, lluito primer amb un cavaller i si el guanyo lluitaré amb l'altre. I els alemanys van dir que sí, arriba el moment de lluitar, Ramon Berenguer va matar el cavaller alemany i quan havia de lluitar contra el segon, aquell va començar a cridar que, sisplau, que no el matessin, que s'ho havia inventat tot i tot plegat, no? De manera que aquesta noia va quedar salvada. El relat és molt i molt més llarg, només especularé una frase més, que és que finalment aquesta noia va baixar a Barcelona, sense l'emperador, esclar, perquè no era el seu marit, envoltat d'un sèquit, això sí, per agrair a Ramon Berenguer el que havia fet i per donar-li els drets que ella tenia sobre la Provença. Ella, no pas l'emperador d'Alemanya, sinó ella. D'aquí apareix tot aquest problema perquè després a la Provença hi ha els bauts que diuen que també tenen els drets a la Provença i vinga guerres, vinga coses, però això passarà després, no? Ja tenim aquesta noia allà a la torre. Llavors anem a buscar a Ricard Cornelló i en comptes d'agafar aquests relats de Nostradama i Pujades, agafarem el relat acadèmic. Llavors de Ricard Cornelló agafaré un parell de detalls biogràfics seus, un que és que els anglesos encara se'n riuen. Ricard Cornelló, tot i ser rei d'Anglaterra, com a molt, va estar 6 mesos a Anglaterra. 6 mesos, com a molt, sent generós. No parlava anglès, no escrivia en anglès, a més escrivia en una llengua que nosaltres l'entenem perfectament, l'entenen a Marsella, l'entenen a Bordeus, que és la llengua aquesta comuna, diguem-ne occitana, diguem-ne catalana, no? Diuen que, esclar, la seva mare era a la Unió d'Aquitània, però ell no escrivia la seva mare, ell escrivia per tota l'altra gent. És a dir, que ell no es dirigia als anglesos, no? Això dius, com es fa això? Bueno, no passa res, no? Tinc comtes de Barcelona, que eren reis d'Aragó, i Aragó hi anava de tant en tant, no? Vull dir que eren reis d'allà, no? Total, que aquest Ricard Cornelló, una altra cosa que diuen molt d'ell i insisteixen, és que no era templer. No ho era. La insistència és tanta que has de fer, d'acord, ja ho he entès, no cal que ho repeteixis més. Però tot i així va anar a Terra Santa. A Terra Santa hi anaven els templers, però tornen a dir no, però ell no era templer. D'acord, no era templer. Llavors, des d'algun lloc indeterminat, va anar a parar a Sicília. A Sicília, que eren normands, però, esclar, si el seu pare era Enric II, ell no era normand. Això sí, si el seu pare era Enric I, ell sí que era normand. Llavors, posem el cas. El seu pare és Enric I. Llavors, ell va a Sicília a saludar els seus, són normands com ell. Però si el posem d'Enric II, ell va anar a Sicília a guerrejar. Va guerrejar i, a més, va guanyar. És a dir, que no anava només amb un vaixell amb 4 amics, sinó que havia d'anar amb un estol ben gros, no?, per poder guanyar a Sicília. I això què va fer? Va baixar des d'Anglaterra? Bueno, potser són aquests 6 mesos que hi va estar, no? Des d'Aquitània, que és on diuen que va estar més temps, també es va fer molta volta. Si el seu sogre era Ramon Berenguer, que el tenim a Barcelona, amb els drets de la Provença, és molt més fàcil que t'ajudin de prop, no? És una hipòtesi, no? En tot cas, el que feia Sicília era defensar els drets d'una dona que es deia Constança, que tenia els drets a Sicília, que era la dona de l'emperador alemany. L'emperador estava per allà dalt, l'emperador alemany. Curiosament, si anem en el temps una mica més endavant, observem que Pere el Gran, el rei Pere el Gran, es casa amb una dona que es deia Constança, que tenia els drets sobre Sicília i era la filla de l'emperador alemany. És que gairebé calcat amb temps després, no? Això, quedem-nos amb això, que és la dona de l'emperador alemany. Total, que continua el camí, arriba a Xipre guerreja, també guanya, i al final arriba a Terra Santa. Va anar directament a Escaló. Abans aquelles dues paraules rares que us he posat deia Escabaló, no deia Escaló, deia Escaló. I allà, el relat d'allà és curt, segurament van passar moltes coses interessants en allà. També hi havia l'emperador d'Alemanya, allà a Palestina, però, curiosament, allà s'hi va morir. Llavors, un altre detall curiós és que si vas a Terra Santa és per defensar-la, per tant tens un enemic, doncs resulta que aquest enemic era amic de Ricard Cornelló. I les coses més maques que passaven llavors, no? Va haver de fugir d'allà. En principi ens diuen que va fugir, per alguna raó. I llavors va fugir disfressat de templer. Tu el veies i dius, mira, va vestit de templer. No, però va disfressat, perquè ell no és templer, però va vestit de templer. Sí, no, però és una disfressa. Ell no és templer, no? Això sempre ens ho trobem, aquest home. Bé, doncs, en comptes de tornar per mar, va tornar per terra. Llavors,
A Anglaterra hi volia anar. Bé, posem que anés a Aquitània. Un viatge per terra seria passar per aquí. Aquí hi ha moltes muntanyes, perquè aquí hi ha una mica de vall, després pots passar per sobre. Bueno, de fet, aquí diuen que el van aturar. El va aturar el duc d'Àustria, que és el típic, no? Estàs allà el duc d'Àustria mirant i diu, aquell no és Ricard Cordelló? I diu, sí que ho és, mira, pum, pum. I llavors el van anar a detenir. Aquest duc d'Àustria és el que tenia molta informació, perquè el va portar a l'emperador alemany, però per castigar-lo. És a dir, el viatge que fa és aquest, raps, cap amunt, en comptes d'anar cap avall, i l'emperador alemany el va tancar en una torre. Llavors, aquí hi ha tota una pel·lícula que van demanar un rescat, el germà de Ricard Cordelló, que era aquest Joan sense terra, no el volia pagar, tot un drama que és més per la revista Lectures, perquè ens trobem un fet molt curiós. Hem trobat una noia amb una torre alemanya i ara tenim en Ricard Cordelló amb una torre alemanya. I ara sí podem mirar d'una altra manera. Per què en Ramon Berenguer anava a jugar-se la vida a salvar una noia que l'havien acusat d'adulteri? No? I si era aquesta la seva filla? Aquella cuyo nombre cañan los historiadores. Per això Pujades ens ha d'explicar aquesta història perquè nosaltres ho veiem clar. Perquè llavors s'entén, no? Aquesta noia, des de la torre, ja diuen que és la parenta del rei d'Anglaterra, ella escriu a Anglaterra i no contesta a ningú. És clar que no, perquè Ricard Cordelló és de Palestina. Llavors escriu al seu pare, i el seu pare la va ajudar. Llavors ella, agraïment, li dona aquests drets a la Provença que en principi són d'ella, és a dir, que li durien venir de la mare aquesta de Pulla de Calàbria. Llavors què fa Ricard Cordelló? La va buscar, simplement la va buscar, no? I bé, és un relat, a mi m'ha funcionat millor que no pas aquest relat així complicat, que si no et pago el rescat, que sí que te'l pago, o d'un Ramon Berenguer que va a jugar-se la vida per una noia que té un problema per allà dalt que no saps ni qui és, no? En tot cas, després, Ricard Cordelló diuen que va anar a Aquitània. És a dir, ell era el duc d'Aquitània, també. Llavors, a Aquitània va passar aquesta desgràcia, que el van matar, que diu una formiga va matar un lleó. Perdó, és que m'he descobert una cosa important, que és què hi feia aquella noia allà dalt. No? Això és l'altra pregunta, què hi fa aquella noia allà dalt? Això dels emperadors i l'altra cosa, no? Si en Ricard Cordelló havia ajudat precisament la Constança a Sicília, o sigui, la dona de l'emperador alemany, com és que després l'emperador alemany l'empresona, no? O sigui, al revés, li hauria d'agrair, moltes gràcies per tot, no? Llavors, aquests emperadors alemanys, aquest potser concretament no, i això és curiós, que són aquelles coses que si canvies les coses 20 anys que davant o enrere, canvien, no? Però aquests emperadors alemanys eren Welfs. Welf vol dir llop, no? I l'altre és Ricard Cordelló. No és la gràcia de dos animals, sinó llop i lleó. La Leonor d'Aquitània, quan ella promou tota aquesta literatura, aquesta primera, és a dir, ella, la que promou ella i la que escriu Crescent de Troyes. I en tot cas, Wolfgang von Schembach, aquest personatge misteriós. No pas tota l'altra matèria de Bretanya, que allò és molt i molt diferent. Un escrit que s'atribueix a la Leonor d'Aquitània poder ens explicaria que és per què aquesta noia estava a Alemanya. Aquest escrit es titula Guillem de Bretanya, que era un rei, i un cop casat va tenir bessonada. I un cop van néixer els bessons, li va dir a la seva dona que això de ser rei que no li agradava. Que el que li agradava a ell era córrer pel món. De manera que va marxar. I la dona es va quedar amb els bessons, va conèixer amb un home, s'hi va aparellar, i els bessons feien nosa. De manera que va agafar un dels bessons, el va col·locar amb uns comerciants, perquè s'hi criés, i l'altre bessó el va col·locar amb uns altres comerciants. De manera que un bessó, els bessons no se sabien un de l'altre, eren molt petits. Curiosament, un dels bessons, quan ja era més gran, anava per un camí a la Bretanya i es va trobar un lleó. Potser si heu anat a la Bretanya sempre us heu trobat lleons a la Bretanya, no? Bueno, es va trobar un lleó, es van encarar, però el bessó no es va fer res. I l'altre bessó anava per un camí i es va trobar un llop. S'hi va encarar i no es va fer res. Amb el temps, tots dos es van conèixer, però com amics, perquè no se sabien un de l'altre. Llavors eren còmplices i un dia anaven per un camí, van veure un home que anava molt ben guarnit i diu, què fem? El robem? I diu, vinga, va, robem-lo. S'hi van acostar i aquell home va dir, un moment.
I aquell home els va explicar la història de la seva vida. De manera que les persones el van escoltar i de com van descobrir que aquell home era el seu pare, era Guillem de Bretanya, que corria pel món i que tots dos eren bessons. I aquí s'acaba la història. És a dir, tenim un bessó llop i un bessó lleó. I tenim un emperador a Alemanya que és llop i un Ricard Cor de lleó. De fet, hi ha més reis llops. A València en trobem un altre que és molt misteriós també. No? Això és el que ens estaria dient la Leonora Aquitània, perquè de fet s'està referint al seu fill, no? El Ricard Cor de lleó. En tot cas, Ricard Cor de lleó llavors torna a Aquitània, va passar això, una formiga va matar un lleó, en un lloc que es diu Chaslús. Aquest lloc existeix, però fa ballar el cap perquè els francesos no saben pronunciar o no sabien pronunciar K, en feien xa, llavors si això fos cas, ens remetria a casa, K, etc., o castell, etc. Llavors, l'ús tampoc sabríem ben bé el que és, no? Ara ens ensenya una frase del meu poeta preferit, una frase que la tinc a trobar a tot arreu, al WhatsApp, al Twitter, etc., que és en Dauda de Prada, que era de la Ruerga també, protegit dels Rocafulls, i ell diu, si vols pare amb bon acord gresí, crida sovint Casluts i Rocafull. Casluts. Casluts existeix. Seria aquí, podem es veu bé, Casluts és d'Aquitània, això és més al nord de Tolosa, exactament aquí, aquí hi ha Tolosa, ben bé al nord, no? Seria aquesta població i és aquest castell. Clar, quin drama hi ha aquí? Que Casluts és a la Ruerga, ara mateix no, però llavors sí que estava en aquest territori, és territori templer. Absolutament templer. Llavors, Ricard Cordelló ens diu, no era templer, per tant, no el poden fer morir aquí. No, perquè si no també ho descobriríem, no? Tantes coses, dispersat de templer i d'allò, no? Això potser és la clau de tot plegat, perquè el que estem buscant d'alguna manera és un regne perdut. És a dir, si buscàvem una unió política entre Occitània, o sigui, els comtes catalans, etc., i Catalunya, que ja trobem aquesta relació del segle V, que fixeu-vos ara que hem anat a parar exactament al mateix lloc. És a dir, just al nord de Tolosa, hem ensenyat allò dels camps catalàunics. Encara ho veurem més clar després, no? Aquest regne perdut que ens faltaria, que és el que donaria sentit a tot plegat, és a dir, aquest regne que sorgiria precisament d'en Guillem de Tolosa, que és el comú amb tota aquesta noblesa. És el que explicaria, per exemple, que els comtes de Barcelona, d'Urgell, etc., no esdevinguessin reis. Sempre ens diuen no podien ser reis perquè, esclar, això que s'haguessin separat dels reis de París és una cosa estranya, no? Per això no ho podien fer, no? Però, esclar, si tens un altre rei més a prop, per exemple, a Casluts, a la Ruerga, llavors s'entén que hi hagi un rei o una reina molt a prop i tu no puguis ser rei, no? En tot cas, ets comte i prou, no? Fixeu-vos en aquell viatge que fa Ramon Berenguer, que l'he ensenyat abans, quan va trobar el rei Enric d'Anglaterra, no li cal anar fins a Anglaterra. Va precisament a un lloc més proper, que diu, bajo con un lucidísimo ejército, des de Casluts baixes a Tolosa. També és ben bé al nord, no? Llavors, aquest regne perdut, si aquesta literatura que promou la Leonor d'Aquitània, precisament ja hi surt aquest regne perdut. El primer que en parla seria Robert de Boró i aquest regne perdut es deia Averó, en berra. Però després que l'Agent de Troies, aquest regne perdut es diu Avaló. No és una confusió dels xinesos, que la L i la R és una confusió que també fan els gascons amb la L i la R, és a dir, Averó i Avaló és exactament el mateix, no? Curiosament, ara la Ruerga, aquesta zona templera que tenim aquí ben bé al nord, tots els grans mestres de l'Orde del Temple sortien d'allà. Per exemple, si aneu a Londres i mireu, jo he mirat els 12 primers, ja n'hi fa prou, els 12 primers grans mestres de l'Orde del Temple a Londres, tots són de la Ruerga. Si mirem els catalans, hi ha un moment que ja són nascuts aquí, no? Però els primers, encara que sigui Guillem de Berga, aquest vivia a Berga però era també de la Ruerga. Si mirem, per exemple, aquí Fere el Pilós, la seva descendència es casa amb senyores també de la Ruerga, que dèiem, si és el rei de París
el que t'ha donat el Comtat de Barcelona, com és que no hi ha casaments entre el Comtat de Barcelona i París? No? Almenys com a agraïment. No, aquests casaments es fan a la Rouergue, després es fan a altres llocs, a la Provença, etc. No trobem un casament d'un comte de Barcelona amb un rei de París fins al temps de Jaume I, no? Que casa una filla amb el rei de París, o sigui, molt i molt després. Aquest regne perdut, que si seguim la literatura de la Leonor d'Aquitània seria Avaló i Averó, doncs és precisament com es diu ara la Rouergue, Aveiró, perquè Aveiró és el riu que travessa la Rouergue. Veieu, aquí hi ha Rodés, que és la capital de la Rouergue, aquí hi ha Vilafranca de Rouergue, el riu va d'aquí, des d'aquí cap allà, Millau també és la Rouergue, Santa Àfrica també, i tenim Albi, Tolosa és aquí, i al nord de Tolosa és on s'acaba Aveiró, després hi ha el Tarn, i aquí fixeu-vos hi ha Moissac, que és aquest lloc dels camps catalàunics, aquí a tocar és els catalans i Casaluts és ben bé aquí. O sigui, és aquesta zona en la que en aquest supòsit hi hauria aquest regne perdut, aquest regne que estàvem buscant, no? Jo en aquest cas l'he proposat a través de Ricard Cordelló, segurament ho podem fer a través d'altres persones, no? Però en Ricard Cordelló podia citar Pujades i Nostradamus, que almenys és alguns que n'hagin parlat. És a dir, que teníem que originalment d'una Leonor d'Aquitània casada amb Enric II d'Anglaterra, això m'havia oblidat dir-ho, no? Que Ricard Cordelló el fan casar amb una dona que curiosament es deia Berenguera. És a dir, deien que s'havia casat amb la filla del Ramon Berenguer i la fan casat amb una Berenguera. Llavors, això sí que ho sabem a nivell acadèmic, que la Leonor d'Aquitània havia concertat el casament de 2 fills seus amb 2 fills de Ramon Berenguer, precisament, i aquests casaments no els veiem enlloc. I veiem Ricard Cordelló casat oficialment amb una senyora de Navarra, que curiosament es diu Berenguera, com Ramon Berenguer, i l'altra seria una Leonor. Recordeu aquest senyor Nostradamus, quan ens deia que aquesta noia es deia Eliona o Eleonor, doncs tenim una Eleonor però es casa a Castella. No? Són aquests casaments que sempre, des que remeno això he anat buscant, que haurien de ser a Catalunya. De fet, les relacions dels Plantagenets o Plantagilosa, que és el mateix cognom, catalans i els anglesos, és molt intensa i en canvi dius, on són els casaments? Si sempre passen al castell al final, no? Llavors, si canviem això, matem l'Anjou, aquest Enric II, perquè segurament el van encaixar aquí. Això és fàcil, veus un escrit que diu rei Enric d'Anglaterra i dius, aquest és el primer, no, aquest és el segon, després encara hi ha un tercer. Llavors tindríem la Leonor d'Aquitània casada amb Enric d'Anglaterra, que és el casament més natural. Llavors, Ricard Cordelló casat amb aquesta noia cuyo nombre callan los historiadores, que és la Mafalda Matilde o Maot d'Anglaterra, i aquest Enric III d'Anglaterra, que el fan ser fill de Joan Sense Terra, és a dir, del germà de Ricard Cordelló, es diu, el tron és aquest, no? En canvi, si posem l'Anjou aquí mig, tota la cosa canvia, no? Traguem l'Anjou, em sembla que és molt més lògic que hi hagi tot això, i a més d'acord amb aquestes fonts que he citat, no? De manera que aquesta imatge, que s'ha fet viral, és l'enterrament d'Isabel II, i aquí hi tenim l'escut de Barcelona, l'escut de Catalunya, el casal de Barcelona. Doncs, curiosament, ens han dit que això ho havia fet fer aquest Enric III, que en aquest relat meu seria Enric II, el de veritat. Llavors seria per la seva dona, no? La Leonor de Provença, que seria aquest escut. És igual, la Leonor de Provença és descendent del Ramon Berenguer, o sigui que també per aquí anem a parar amb un Ramon Berenguer, però en aquesta genealogia que us he ensenyat, Enric III simplement posa l'escut perquè és el de la seva mare. No cal anar a buscar una altra persona, és el seu propi escut, no? I per això el deixa reflectit aquí, no? Bé, només he dit un honor i quart, i fent més aviat, em sembla que us donarà moltíssima informació, no?